a ver, any rere any parlem i parlem, però no passa el temps i sembla que així no escolta la gent. Ningú. Que no escolta la gent, no passa res, per això tornem i tornarem. L'eternitat per davant, tenim temps. Com cada setembre amb permís o sense ell, eixirem de l'infern per atraure el fem i les vergonyes Que no li ha vergonya. amb les nostres graneres brutes i les llengües afilades. Tot va començar amb l'arena de la platja fa uns anys. I l'any passat vam avisar dels estrangers amb calcetins i xancles. Este any, arena encara queda i taronges també, però per terra. Els guiris valoren més la cervesa cara que la fruita barata. Ni volen, ni parlen la nostra llengua, fan pujar els lloguers de les cases, tenen pasta, clar, de moment. Però este pas, en compte de dir yeah, direm hello! I per a dir socarrat direm socarrator. Obrir-se al món està bé, està molt bé. Si el món que arriba vol saber qui som. Si es perd això, en compte de poble serem un centre comercial, ple de sol i aigua salada, perdó, ple de sul i saltwater. Tots junts. I vosaltres som la disbauxa dels pelassers. Som els pedassets, hem tornat des de l'infern. Parlen els polítics, enllaç de la realitat. Diuen que van dir el contrari del que diran. L'arena i la font de l'arròs. El canvi climàtic, l'infern que s'apropa. I torna-li que torna la desmemòria. Governe qui governa. La mateixa història. Prou de consignes pobres, prou de Facebook cutre. Passa i passa el temps, però no canvia res. Sembla que no ens escolteu, alçarem la nostra veu. Este any un nou alcalde ja està campant per a tornar. Quan els 4 anys s'acaben, aquí demanarem responsabilitats, El turisme que no falte, sí, els guiris que no falten, i les meduses que s'escampen. Sí, senyor. Mira. El turisme està molt bé, si no és massificat. No hem de perdre mai
nostra identitat. No hem de perdre mai la nostra identitat. Ja, tira li va. La mateixa història. Anem pedacets. Tornem a l'infern. Tu infern no fa mal si tu és pacificat. No hem de perdre mai la nostra identitat. No hem de perdre mai la nostra identitat. Qui governa la mateixa història. Per reguard, tornem a l'infern. Ha sigut un plaer. L'any que ve tornarem. Adéu, per reguard. Tornem a l'infern. Fins l'any que ve.